de la institució Milà i Fontanals i estic aquí amb les meves col·legues treballant al tema del Zoo de Barcelona. El títol d'aquesta sessió és Negocis amb animals, l'imperialisme, el colonialisme i el Zoo de Barcelona. I tindrem 5 presentacions i tindrem més o menys 20 minuts per cada presentació, és a dir, uns 13 minuts de presentació i després més o menys 7-8 minuts per preguntes. El tema del zoo és... sempre hem de pensar que el zoo és una institució híbrida, no? Que estem parlant de la recerca, estem parlant de l'educació, no? I també de l'entreteniment, del divertiment, però de vegades ens oblidem una dimensió clau d'aquesta institució i és la dimensió comercial. Vale? Sobretot abans del 1973, no? Els animals exòtics tenien un preu, no? I hi havia negocis amb animals i això va ser el tema, el fil conductor d'aquesta sessió. Començo jo amb l'avi, amb aquest elefant del Zoo de Barcelona. I poso que encara està amb nosaltres, aquest elefant de cap 1900, aquest esquelet, està ara en una exposició que es diu Natura Cultura, que es pot veure fins a setembre de l'any que ve al Museu Martorell, al Parc de la Ciutadella a Barcelona. El negoci amb animals exòtics entra en una nova fase a l'últim terç del segle XIX, d'acord? Perquè tenim els vaixells de vapor, tenim els trens, s'obre el canal de Suez, etc. I així arribaran un munt de tot tipus d'animals i també elefants d'Àsia a Europa. No? Aquí tenim la cita de Karl Hagenbeck, el negociant més important d'animals de l'època, no? Que aquest any 1883 va exportar 67 elefants només de Ceylon a Europa, no? Per circs i per jardins zoològics. I aquest és el nostre elefant avi que el Francesc Cader, no? Un veterinari de Barcelona, va portar de Gènova a Barcelona més o menys en 1881 a la Granja Vella d'un empresari català, Lluís Martí Codolar, i així va estar en la Granja Vella d'aquest banquer durant uns 10 anys. Tenim el Lluís Martí Codolar i quan va arribar l'avi tenia més o menys 8 anys. I quan es va quebrar el negoci de Codolar, tota la col·lecció... Sí. Hi ha un problema, vale. Em sent, sí, així? La col·lecció de Martí Codolar va ser el nucli del Zoo de Barcelona, que es obre el dia de la Mercè a 1892. I, molt important, es diu Parque Zoológico de Aclimatación y Naturalización. Aquí ja tenim una mica aquesta primera dimensió comercial, no? Es tracta de criar animals útils a través d'aquest procés d'aclimatació, no?
I també ja tenim una mica aquesta dimensió canal perquè aquests animals venen d'altres zones del món. I el Francesc Gader, que va ser el primer director del Zoo de Barcelona, va ser la seva, quasi es pot dir, obsessió aclimatar animals útils com, per exemple, gallines, no? Que aquí veiem en la portada de la Vanguardia, no? Quan es obre el zoo. Aquí tenim el catàleg del zoo del 1897 i veiem que l'animal, l'elefant indio, val 20.000 pessetes, no? I els altres animals 200, no? És a dir, és el més valuós animal amb molta distància. I ara, la meva presentació té dues parts, no? Com ja va dir el títol. L'avi va ser un elefant barceloní o va ser un elefant de la Índia, no? I estem mirant, en aquest cas, el procés d'apropiació, inclús, com va dir el Jesús l'altre dia, de la patrimonialització d'aquest elefant, no? Com a ciutadà de Barcelona. Va ser una estrella, no? Sempre hi havia molta gent per davant de la gàbia de l'avi al Parc de la Ciutadella, com veiem en aquestes targetes. Suposament va ser l'amic dels nens, que sempre hi estaven. I molt a l'inici ja hi havia una producció visual, no? que visualitzava aquest animal en tot tipus de mitjans, i aquí tenim una auca, no? Que és una mica de una biografia, no? d'aquest elefant, com va néixer a la Índia i tot un recorregut fins a arribar a Barcelona i al zoo, no? En 48 imatges. Hi havia, a partir de l'inici del segle XX, una enorme producció de targetes postals i vam encontrar més que 70 targetes postals diferents del mateix animal, de l'avi. En tot tipus de posicions i d'interactuacions amb el públic, no? Va ser un dels preferits de les caricatures, no? De l'Escuela de la Torratxa i altres revistes, no? Superconeguts, no? I tot tipus de bromes. Aquí l'elefant es troba amb el mamut de pedra del parc, no? Com de prop a l'estui, no? I realment això ser de pedra trobo que és molt bo per la salut. Inclús hi havia una revista política, no? Setmanal, l'AVI, no? Durant 2 anys, és dir, perquè tenia un reconeixement enorme, no? Com a individu, no? Aquest animal del zoo, no? Es podia traslladar a altres esferes i fer política, no? amb aquest animal. I aquí està posat dintre dels debats polítics dels temps, no? Aquí el catalanista havia a la presó, no, amb la bandera catalana. I aquí mirem una mica més de l'AUCA, no? Tot tipus d'interactuacions amb els visitants del zoo, no? I, com vam dir, l'amic dels nens, però també robava barrets i donava dutxes, no? A alguns visitants que no li trataven bé, no?
és una mica la formació del caràcter de l'elefant a través dels mitjans. És una construcció dels mitjans de comunicació. I això sí, arribem a la patrimonialització. Per exemple, aquí en aquest llibre Barcelona a la vista, a l'inici del segle XX, no? On surten la catedral i el Montjuïc i tots els llocs icònics de Barcelona, quin surt també l'elefant del parc, no? L'avi, no? Que és part d'aquest patrimoni. Molt important és poder tocar, no? Directament a l'elefant, no? Prendre contacte. No? Això es veu en moltes fotos i targetes postals. Ara mirem l'altra dimensió d'aquest elefant, no? Que, clar, és una criatura d'Àsia, no? I és algo exòtic. No? I, com sabeu, en aquest temps el zoo va ser un aparador del colonialisme. No? Així es podia ensenyar, no? a la població tenim colònies, no? I dominem aquesta zona i trobem animals d'allà aquí, no? Inclús, com sabeu, en aquests zoos humans, no? Persones. No? I molts zoos van construir una arquitectura exòtica, no? Orientalitzant. I és un dels exemples més coneguts, la pagoda d'elefants al zoo de Berlín, no? Que es va destruir a la Segona Guerra Mundial perquè va ser una sensació, no? a l'època, aquest edifici de 40 metres d'altura. I hi havia molts elefants, com aquí a Basilea o a Buenos Aires, no? amb aquests pagodes. I a Barcelona van construir també una casa oriental, no? Estil neomudèjar, no? Però és més un estil eclèctic. L'arquitecte és Pere Falqués. Aquí ho veiem d'una altra perspectiva, un edifici singular. I aquí també es veu una mica més de prop, no? el maó de la casa. I aquí veiem de nou de l'AUCA la primera fase de la seva vida, no? amb tots els estereotips de l'època, no? els indis, no? els indígenes, no? I també el colon, no? el britànic, no? amb el seu sacalot, etc. I un exemple per exemplificar una mica aquesta apropiació, no? L'Oleguer Junion va fer un viatge alrededor del món, no? I va publicar el seu viatge i surten elefants. No? Quan parla de l'Índia sempre surten elefants. No? I quan va tornar a l'Oleguer Junion li van fer una festa, no? I al banquet hi havia un elefant de verdures, no? a Carrer Gran de Gràcia. I va ser fotògraf també, i clar, el Junyent va anar al zoo també per fotografiar. És una fotografia del Junyent, no? Un artista de l'època que va fotografiar l'elefant avi amb aquesta posa. I ja termino i contrasto per acabar, no? Aquestes dues maneres de presentar, de construir aquest animal, no? Per un costat l'elefant barceloní, no? A l'esquerra, no? Tots aquests processos d'apropiació, no? Que es pot insertar als debats polítics de l'època, no? I molt important aquest contacte directe amb el públic,
I al mateix temps, sí, quedava un animal de fora, un animal estranger, un animal exòtic, no? Que tenia, i per subratllar això tenia aquesta casa oriental, no? És una mica una excepció, pot ser, perquè Espanya, a l'època, 1900, no tenia quasi, va perdre les seves últimes colònies i mai va tenir colònies amb elefants. Doncs, què representava exactament, no? Quan estava al parc de la Ciutadella, no? I per no obstant, sí, va ser una pantalla, una superfície de projecció per tot tipus d'imaginaris i estereotips colonials. Però, clar, tot això és una construcció mediàtica i de l'animal real que va ser l'experiència pròpia de l'elefant David al zoo de Barcelona, no sabem res. Moltes gràcies. Sí, ara he de moderar a mi mateix i ara tenim uns minutets per preguntes, comentaris, que sigui. Sí. Hola, bon dia. Se'm sent? Sí. Gràcies per la presentació. Crec que ens hem escrit alguna vegada perquè treballo al Museu de Ciències Naturals de Barcelona, com dic Eulàlia, i volia afegir un parell de punts de vista, i és que a Europa, en una època en què no hi havia ni cine, ni fotos, ni llibres, portar animals a altres països era mostrar una mica el món. Ho dic per sumar a el que tu ja has dit. Això em sembla important, perquè sempre ens posem nosaltres, l'espècie humana, en el centre, però també tenia aquesta cosa de mostrar la natura, i a Europa se'n va fer un tip de portar coses de fora. I l'altra cosa també, això encara està passant i continua passant, és que totes les ciutats o tots els països volen fer una mica el que fan els altres. Per tant, a Barcelona i altres moltes ciutats, on sigui, sempre mirem, doncs a París tenen un jardí i tal, doncs a Barcelona també, per punts de vista des de l'Ajuntament, una mica de copiar projectes que estan en altres països que són referents o són més potents. Ho dic per sumar una mica. Després, evidentment, ve tota aquesta visió del zoo, de fer negoci, que vingui més gent, que siguem encara més coneguts a través del que sigui, d'un elefant o d'una girafa o el que sigui. Però, en aquest sentit, penso que és important donar el punt de vista des de les ciències naturals. També és veritat que aquests animals, i l'ha vist al museu, n'hi ha molts d'animals del zoo que estan al museu i que són d'utilitat per a la comunitat científica. Vull dir que anem sumant també les ciències naturals. Jo entenc que avui va de història, però també pot anar de ciència. Nosaltres, com a biòlegs, també podem explicar les col·leccions des del punt de vista d'incrementar el coneixement científic. Sí, sí. Només això. Estic d'acord amb tot que has dit. De fet, és al mateix temps. El cinema ja comença a 1900 i sobretot aquests zoos humans, com es va presentar, és quasi és part de la prehistòria del cinema, insertar l'espectador en un món totalment diferent. I sí, competència entre els zoos, i en les fonts sempre es parla, sí, necessitem un elefant, com els altres, i si Barcelona vol ser una ciutat digna, moderna, necessita un zoo. I clar, i els últims que vas dir sobre la dimensió científica, clar, com vaig dir a l'inici, el zoo és una institució híbrida, que sempre reuneix totes aquestes dimensions diferents. Més preguntes? Comentaris? Agustí? No,
La meva pregunta és una curiositat d'infància, perquè l'avi era una cosa que de petits, ja s'havia mort feia temps, però de petits encara circulava per les cases. I jo recordo que algú explicava, i pregunto si és cert, que va morir perquè algú li va dar un tros de pa amb una agulla i això li va perforar l'estómac. És cert això? La mort de l'avi va ser una situació d'aquesta, dic que és una història que circulava per les cases, etc. Que havia mort perquè algú li va donar un tros de pa i dins hi havia una agulla. I això circulava i era un comentari, etc. Sí, no és cert. No. Va morir perquè es va herir en la pata esquerra i es va infectar i no es podia fer res amb aquesta herida. Ja era molt gran, no? Ja tenia més que 40 anys quan va morir, era 1914, però és quasi un miracle que durant els 22 anys al zoo, no? amb un input diari, no? de pa i de tot tipus d'aliments no fet per elefants, no? I inclús amb tot tipus que no van ser per menjar, no? Per al pobre elefant, no? Va sobreviure tot aquest temps, 22 anys, no? És quasi un miracle. I quan va morir va ser ja molt, molt, molt gran. I si no hi ha més preguntes, sempre es pot fer al final també o durant la pausa. Ja avancem a la segona presentació per part de Laura Valls, que és de l'Institut d'Història de la Ciència de la UAB. Laura. Hola, bon dia a tothom. Per aquí, no? Bon dia a tothom. La meva presentació s'allunya una mica del context específic d'aquesta sessió, que és el Zoològic de Barcelona, perquè jo em centro en les exposicions universals i d'una altra ciutat, de París, però serà complementària d'alguna manera d'aquesta sessió de negocis amb animals. La meva presentació se centra, tal com diu el títol, en el comerç i l'exhibició d'ocells exòtics a les exposicions universals de París. I aquí podem veure en la imatge un quiosc de colibrís que es va exposar a l'exposició universal de 1867 a París i que, doncs, per primera vegada, suposem, es donava a conèixer aquests ocells al gran públic. L'exposició anterior, el 1855, a París, que va ser la primera que es va organitzar a París, ja hi havia també ocells exòtics en un espai una mica més modest. Això era la Gran Volière, que estava dins del Palau de la Indústria, i doncs aquest és una mica el meu punt de partida, el fet d'haver-hi aquestes instal·lacions, aquesta Gran Volière el 1855. El 1867 ja veiem que es fa una instal·lació una mica més vistosa als jardins del Champ de Mars, allà on hi havia els exteriors on hi havia el Palau de la Indústria. Doncs en la meva interpretació és que no són només el reflexe d'aquestes innovacions tecnològiques de les que parlava l'Oliver, del transport, també de l'establiment de l'economia capitalista i de l'expansió dels imperis a través de les colònies, sinó que també n'és motor. És a dir, que hem de pensar que el 1855 aquí el comerç i l'exposició d'aquests ocells encara era moderada, però a mesura que avançarà tot el segle veurem que aquest comerç anirà creixent.
Aquí, les exposicions universals, una mica la idea era englobar tot el que és el coneixement humà, en totes les èpoques i en totes les seves manifestacions, i una d'elles seria el de la vestimenta, entre les quals hi hauria, dins d'aquesta secció, del gran grup de la indumentària, hi hauria la secció de flors artificials i plomes, i del qual podem veure un exemple, un barret, que a priori pensarem que no és un objecte que ens pugui interessar a nosaltres, els historiadors de la ciència, però si ens hi fixem una mica més de prop no es veu gaire bé. A veure el punter, aquí això és un petit colibrí i les plomes que veiem a dalt del barret són plomes d'estruç, que era el que ocupava la major part del comerç de la ploma. I per tant ja veiem una mica que té aquesta connexió amb la zoologia i la història natural, i el que podem preguntar-nos, almenys jo em preguntava, és com han arribat aquests elements a formar part d'aquest model de barret. I això intentaré explicar-ho a través de dues línies. Una seguirà com aquests colibrís que vèiem a l'inici i pensar una mica quin podia ser el paper dels naturalistes en aquest comerç global, i l'altra se centrarà en l'aclimatació d'estruços a Algèria. Bé, doncs comencem pel primer cas. Aquí podem veure altres models sofisticats que tots empraven colibrís, no només un individu, sinó diversos individus, n'hi podia haver fins i tot ous i nius de colibrís, i per tant veiem que això va arribar a ser, va estar molt en boga, sobretot a partir de la dècada de 1880 i fins al 1910, més o menys, fins a la Primera Guerra Mundial, més o menys. Si tornem al quiosc de colibrís que hem vist, el 1867 hi havia aquesta gran instal·lació, una instal·lació més o menys vistosa a el que és l'exposició, però també hi havia més colibrís a dins de la pròpia exposició. Allà veiem, era per posar, no tenim imatge de la col·lecció, però hi havia una col·lecció de colibrís al pavelló de l'Equador. Per tant, es podien veure ocells vius i ocells dissecats. Aquesta col·lecció era de Jules Boursier, que era un col·leccionista i naturalista que va ser cònsol de França a l'Equador i que ja havia exposat la seva col·lecció uns anys, un o dos anys abans de l'exposició universal, en un lloc que es deia, conegut com el Palais de Colibri. Aquesta col·lecció era una de les dues més importants que hi havia a l'època a París. L'altra era d'Edouard Béraud, dels germans Béraud, que eren taxidermistes naturalistes professionals que proporcionaven, era un lloc de reunió dels naturalistes a la ciutat, proporcionaven molts espècimens al Museu d'Història Natural de París i alhora són coneguts perquè van dissecar el negre de Banyoles. Doncs bé, ja veiem, i aquí a l'altra banda veiem una cosa similar, una instal·lació similar que s'havia exposat a la primera exposició universal a Londres, al Jardí Zoològic, i era la col·lecció de John Gould, i això es deia el House of Hummingbirds. Per tant, John Gould era també un reconegut col·leccionista i taxidermista, i per tant ja veiem
una sèrie de perfils professionals, no? Jules Bourget era també diplomàtic i naturalista, Edouard Berger i John Gould doncs, són professionals que practiquen, que fan recerca i que alhora proporcionen molt, s'hi dediquen professionalment. No? Però a poc aniran sortint altres professionals, per exemple, que ja s'especialitzen i que vèiem a l'anterior, diríem que aquí encara ens movem en el que és l'àmbit científic, però aquí ja comencem a sortir una mica fora de l'àmbit científic. Però, tot i així, es reconeixen com a naturalistes i preparen aquests ocells, perquè una de les preguntes que jo em feia és qui preparava aquests ocells dissecats per als barrets. Eren els propis especialistes de la ploma, que sempre s'havien dedicat, o eren els taxidermistes que començaven a ser abundants a la ciutat. Bé, doncs una mica de tot sembla que hi havia, perquè, per exemple, aquí veiem una casa de plomes que sembla que ha començat a produir aquests artefactes, però també veiem naturalistes com Moritz o Adolphe Boucard, que sobretot serà les darreres dècades, però aquest va ser gran promotor d'aquest tipus d'artefactes. I a més, una cosa que no he dit, clar, el comerç els colibris són d'Amèrica, el comerç amb les repúbliques americanes no és colonial, diríem, però sí que hi ha una certa desigualtat en les relacions. I, per exemple, es veia amb Jules Bourget, que és qui presenta les col·leccions de colibrís en el pavelló de l'Equador, no són els propis equatorians que presenten els seus científics els que presenten les col·leccions, sinó els francesos que estan allà i que podem pensar que devien establir també algun tipus de relacions per afavorir aquest comerç cap a França. I Adolphe Boucard, que deia que també promou tota aquesta sèrie d'artefactes, també serà el comissari de l'exposició de Guatemala l'any 1889. I aquest any, 1889, passa una cosa curiosa, que és que si aquests artefactes vèiem a l'inici que formaven part del que era la secció de flors i plomes, doncs el 1889 el volum és tan elevat del comerç que els naturalistes, o sembla ser que els naturalistes s'apropien d'aquest, reivindiquen aquesta especialitat i aquestes preparacions passen a la secció de la caça, de la cacera, dins del que serien les matèries primeres dins de les exposicions universals. I, per tant, podem pensar que eren molts naturalistes taxidermistes que es dedicaven també a preparar aquests ocells per a les cases de barrets. Arriben a la dècada de 1880, a principis hi ha uns centenars de milers d'ocells que arriben anualment, a finals de la dècada ja són pocs milions d'ocells i això genera alarma ja de la població civil, també de la comunitat científica, també comença a alarmar-se i faran campanyes perquè les dones deixin de guarnir-se amb aquests barrets. Això trigarà encara uns anys, sobretot serà durant la Primera Guerra, amb la Guerra Mundial. I no tindré temps d'explicar l'altra... Amb la Primera Guerra Mundial diríem que desapareixen els ocells dels barrets, en part per aquestes campanyes, per les primeres legislacions, però també perquè sembla molt ostentós aquest tipus de moda durant el moment de la guerra i, per tant, el comerç de ploma continuarà, però això no. Doncs l'altre, no sé què dir-vos, mentre hi havia els colibris al 1867, hi havia també exposades a la secció d'Algèria aquests dos estruços i
volien donar a conèixer o d'alguna manera donaven a veure els esforços que s'havien fet per aclimatar, domesticar en aquest cas estruços a Algèria i que formava part, doncs, com ha dit, dels jardins d'aclimatació, un projecte colonial que atribuïa la desaparició de les poblacions d'estruços a la caça indiscriminada per part de les poblacions indígenes, no? I que l'aclimatació i la domesticació es presentava com un paral·lelisme amb el colonialisme, jo crec. Els animals d'entrada es resistiran a ser domesticats, és la idea, però a poc veuran els beneficis d'aquesta domesticació. Les poblacions d'estruços, els estruços en aquest cas, hi havia molts altres animals, doncs també les poblacions d'Algèria, que ja portaven anys, 20 anys, doncs estan colonitzades una part d'Algèria, amb aquest projecte també haurien de veure els beneficis de la colonització. Em sembla que no puc... El projecte és fallit fins al 1854 fins al 1914, estaran fent diversos intents. Al principi sembla que dona èxit perquè aconsegueixen això, que aconsegueixen aclimatar i reproduir en captivitat els estruços, però després, al passar-ho a gran escala, els diversos assajos que es faran sempre no seran fallits i en part té a veure també amb que hi ha insurreccions, és a dir, es col·loquen les granges, es col·loquen en aquesta zona d'Algèria, el litoral, que els estruços no s'hi aclimaten bé, però això no és per falta de coneixement, sinó perquè també s'havien fet qüestionaris per recollir informació i tal, sabien perfectament que allà no era el millor lloc, però hi havia en els llocs més propicis, potser no eren zones segures, i això exemplifica que la colonització a través dels animals no sempre era exitosa ni estava garantida, i en aquest cas és així. I gràcies, i sento... Moltes gràcies, Laura. I també tenim uns minutets per preguntes, comentaris. Jesús. Gràcies. Molt interessant, Laura. Tot això d'aquest món absolutament impossible, d'aquest gradient, d'aquest continuum, que, clar, és una cosa semblant al que ens està passant amb les categories típiques de professionals aficionats que realment tenim, doncs això és semblant, que realment aquestes categories no apliquen. I en relació amb això, clar, et volia preguntar, en aquestes activitats comercials, amb els pardalets, amb els colibrís, etc., les soronetes, n'hi ha una reinversió dels guanys dirigida precisament a la formació de col·leccions. És a dir, aquesta gent està fent taxidèrmia, però són col·leccionistes també, creen col·leccions per a institucions o per a uns altres particulars, però ells també tenen la pulsió de la col·lecció, o sigui que els agrada col·leccionar privadament. Has trobat estos fluxos de reinversió dels guanys, que segurament serien molt importants vinculats a la indústria de la moda, precisament dur-los al col·leccionisme? I si n'hi ha alguna justificació, alguna legitimació d'una cosa que s'està qüestionant ja, com que al final aquests diners també poden revertir en un espai o en un àmbit de coneixement
més legitimable com és el col·leccionisme científic. Has trobat aquests lligams o no se poden rastrejar o no existeixen? No sé. No, el que jo intueixo és que no... És a dir, no tots els que es dedicaven a fer a fer preparacions per la moda, n'hi havia que sembla que estan especialitzats en això. Els Bureau, per exemple, jo dubto que ho fessin. Jo crec que ells estaven més especialitzats en fer preparacions de caràcter científic, després hi ha d'Eirol, de caràcter educatiu, és a dir, que cadascú jo crec que va trobant una mica el seu nínxol, i després n'hi ha que són molt generalistes, Bucar, per exemple, Bucar fa de tot i prepara de tot, el que li demanin, té corresponsals a tot arreu, s'anuncia com amb corresponsals a tot arreu, fa les seves pròpies col·leccions, que de fet estan al Museu d'Història Natural de París, vull dir que a vegades... I clar, això quan després s'expliquen les històries, Bucar, si tu llegeixes una història, una biografia així que sortia a internet, d'això de la moda, oblidat, només s'explica que era un col·leccionista privat que va donar les seves col·leccions al museu, però la part aquesta comercial ha desaparegut. En el cas de Bucar m'imagino que sí que li devia reportar, és a dir, la part comercial li devia reportar els diners per la seva pròpia col·lecció. En altres, no ho sé. Vaja, que no gasta aquest argument, en principi, públicament per a... No. I Boursier, per exemple, dubto que... Vull dir, ell era col·leccionista privat i potser, bueno, clar, ell era cònsol, doncs aprofita la seva posició per fer les seves col·leccions i tal, però no. Tenim temps per una mini pregunta i una mini resposta. Miquel? Tu pots ja parlar. No. No, només una cosa que, de fet, el Jesús ha dit una mica, però que he vist una cita sobre les orenetes, però no n'has parlat, i volia saber alguna més sobre les orenetes i la relació. Sí, les orenetes estaven posades allà perquè és el moment en què es detecta, és a dir, quan hi han exposats els colibrís aquell any, el 1867, aquell any ja es parla, ja hi ha gent que critica, que ja comença a veure ocells als barrets. I al principi són els ocells locals els que estan més a l'abast i, per tant, els que es posen a mallarengues, orenetes, etc. Però, amb el temps, clar, com que arribarà més comerç d'ocells exòtics més vistosos, més amb plomatges brillants i tal, doncs anirà agafant embranzida el comerç d'ocells exòtics. Una cosa molt breu. No, l'altra cosa que has dit que, i a una cita també, que els països d'origen dels colibrís exposaven els colibrís com una meravella del seu país, entenc, en les exposicions, i volia saber si també en algun moment les exposen com a algo a vendre també, com a comerç o no. No sé si m'entens, si els propis països promocionen els colibrís com algo per exportar o és una cosa que es fa per una altra via, diguéssim. Bueno, s'exposen com a matèria primera, o sigui, estaven dins de la categoria de matèries primeres i indústries extractives, i aquí hi havia de tot, aquí hi havia col·leccions naturalistes, hi havia les pells, o sigui, t'ensenyaven l'animal, o sigui, des del nom científic tal fins a què se'n podia fer de totes les seves parts, si és que es podien aprofitar. Perdó. Molt bé, i moltes gràcies, Laura. Gràcies. I ja fem un salt al mig segle, però seguim amb el tema del zoo i colonialisme, i ara ens parla el Josep René, que és doctorant a l'Institut d'Història Recent de la UAB. Bon dia. En la meva comunicació us parlaré de la relació entre el Zoo de Barcelona i l'explotació colonial, exercida a través de la recerca científica i del comerç amb animals salvatges africans.
I això ho faré a través del cas d'estudi d'un animal, la granota Goliat. La granota Goliat és la granota més gran del món, pot arribar a pesar uns 3 quilos i mesurar uns 80 centímetres amb les potes estirades. Aquesta història és una història del centre d'Icunde, una estació de recerca propietat de l'Ajuntament de Barcelona i dirigida des del zoo, que estava ubicada a prop de Bata, als territoris que actualment ocupa la Guinea Equatorial. En aquells moments eren colònia espanyola i es coneixen amb el nom de la Guinea Espanyola. Durant el període de la postguerra civil, el règim franquista va potenciar l'acció colonitzadora de les seves possessions africanes. Un dels objectius era obtenir el que no podien aconseguir en els mercats internacionals. De fet, aquest va ser un dels principals períodes d'impuls de l'acció colonitzadora de la Guinea Espanyola. I, al contrari que la metròpoli, aquest va ser un període de bonança econòmica, de prosperitat, a la colònia, del que van participar moltes empreses catalanes i que va ser alimentat a través de l'arribada de colons des de la península Ibèrica. De fet, als anys 40, el grup més gran de ciutadans espanyols a la Guinea Espanyola, tant a l'illa de Fernando Po, actual Bioko, com la zona continental Rio Muni, eren catalans. A Guinea hi havia establert caçadors, molts d'ells estrangers, que es dedicaven al comerç amb animals vius, amb les seves pells i amb objectes de tot tipus. També els colons dedicaven el seu temps lliure a la caça i a la compravenda d'animals, pells i objectes de tota mena. També s'havien fet expedicions científiques, la majoria canalitzades a través de l'Institut d'Estudis Africans. A principis de la dècada dels 50, el Zoo de Barcelona era un recinte de petites dimensions, amb pocs animals, i les seves instal·lacions estaven deteriorades després de la Guerra Civil. A més, el seu director estava a punt de jubilar-se. Un grup de persones influents de la societat barcelonina que es feien anomenar Amigos del Zoo i estaven dirigits pel conegut doctor Ignasi Barraquer, pressionaven l'Ajuntament perquè invertís en millorar el zoo. Entre ells hi havia empresaris amb interessos a Guinea, com Nicolás Riera Marçà. I Barraquer havia introduït en aquest grup l'Antoni Jonc, com a l'expert en animals. Jonc va dirigir el zoo entre el 55 i el 84. La pressió dels Amigos del Zoo i el context de dominació colonial on Barcelona hi tenia interessos i estava participant va fer que l'Ajuntament es plantegés seriosament la possibilitat d'obtenir animals de Guinea per proveir el zoo. I per això, amb aquesta finalitat, van encarregar a Jonc que elaborés un informe tècnic i econòmic sobre això. Així, Icunde es va gestar amb l'objectiu principal d'obtenir animals i sobretot goril·les pel Zoològic de Barcelona, plantes pel Servei de Parcs i Jardins i objectes etnològics i de ciències naturals pel Museu Etnològic i Colonial. Els enviaments d'animals i objectes van començar molt abans que els centres posessin en funcionament, com també la circulació de coneixement. Amb la col·laboració d'un amic de la infància, l'Agustí Lorenzo, Jonc va portar a terme el seu projecte i rebia enviaments regulars de Guinea, d'animals de Guinea. A les fotografies podeu veure animals al jardí de casa de Jonc. Junts van demostrar que el projecte era viable i que podia beneficiar el zoo. Paral·lelament, l'any 55, Luis de Gazzaleta es va instal·lar a Guinea. Era caçador i comerciant d'animals i es va instal·lar en un terreny a prop de Bata, a Icunde, i va construir un petit parc d'animals
i es dedicava al comerç amb els animals de la regió i va proveir el zoo de Barcelona amb animals de Guinea. Les activitats d'Icunde es van posar en funcionament l'any 58, a mitjans, poc després de la mort de la Saleta. La seva estructura reproduïa l'estructura o l'organització de l'empresa colonial. Per la direcció van contractar Jordi Sabater Pi, que era un colon occidental, i la resta de treballadors eren africans contractats com a jornalers. Sabater feia anys que estava establert a Guinea i tenia experiència en la direcció d'explotacions agrícoles de la colònia. També tot i que no tenia estudis acadèmics, s'havia interessat per l'estudi de l'antropologia i de les ciències naturals. Havia establert contacte amb August Panyella, director del Museu Etnològic, amb qui havia realitzat algunes publicacions sobre la població fang i va mantenir una intensa correspondència i li enviava objectes pel museu també. De fet, Panyella li va proposar la direcció d'Icunde quan estaven gestionant la instal·lació del centre. Sabater va construir una xarxa de contactes entre la població local que li va permetre realitzar els seus estudis antropològics i també obtenir objectes que comprava i venia. I va utilitzar per fer contactes internacionals. Són exemples Harry Shapiro del Museu Americà d'Història Natural de Nova York i també James Chapin, que era ornitòleg del mateix museu. La primera granota documentada que va comprar Sabater la va comprar a Bata, a un caçador local, a l'agost del 58. Sembla que va despertar molt d'interès a Barcelona perquè durant els següents anys Jonc li va demanar intensament que li enviés granotes. Com feia sempre, va recórrer als seus contactes locals i va fer córrer la veu que buscaven exemplars d'aquest animal. Primerament ho va fer als poblats d'Encòmbia i Ayaminken, que estaven situats al nord de Bata, on tenia un contacte, Tobias, a Baga, amb qui feia tractes per adquirir animals. I fins i tot va contractar el germà d'aquest. De granotes se'n trobaven al nord de Bata, sobretot, en el curs del riu Ayamiken i Embia i en cascades també i ràpids, sobretot. I també a la zona fronterera amb Camerun, el riu Mtemo Campo també era un punt on se'n trobaven moltes. Les capturaven de nit. Anaven amb llanternes, les enlluernaven i les capturaven amb una xarxa. He documentat l'enviament de 46 exemplars adults fins a la tardor del 62. També va enviar ous i capgrossos. De fet, en un article que va publicar l'any 62 el primer exemplar de la revista del Zoo, Sabater parla que havien enviat uns 300 exemplars. La majoria es van enviar als voltants de l'època seca, que seria als voltants de l'estiu, primavera, tardor màxim. Perquè aquesta era l'època que era més factible aconseguir-les, ja que els rius anaven amb menys aigua, portaven menys aigua. També hi ha un altre factor, que és que els enviaven en avió a Ibèria i els animals havien d'anar a la bodega. Però la bodega no estava climatitzada. Llavors, a l'hivern, molts morien durant el trajecte. A Icunde també es van dedicar a l'osteologia. La preparació dels cranis i els esquelets la realitzaven els treballadors d'Icunde, amb la supervisió de Sabater. Aquesta activitat va generar ingressos importants. Tot i que la majoria d'encàrrecs eren de primats, també es van enviar esquelets de la granota Goliat.
Per exemple, a la Casa Bouvet de París, que es dedicava al comerç amb objectes d'història natural i estava lligada al Museu d'Història Natural de París, i al Museu d'Àfrica de Tervuren, a Bèlgica. És interessant també que al juliol del 62, quan Jong li demanava més granotes, Sabater li va respondre que no se'n trobaven tantes, que els hi costava trobar granotes i que potser això estava lligat a la intensa activitat extractiva que havien portat a terme els anys anteriors. La biologia, Sabater va estudiar la biologia de la granota. Primer va demanar als seus contactes internacionals del Museu Americà d'Història Natural de Nova York quina informació hi havia sobre aquest animal. I li van respondre que hi havia molts pocs estudis i informació sobre ell i que potser un dels més recents era un article de Jean-Luc Perret, expert en amfibis i rèptils de l'Institut Zoològic de Neuchâtel a Suïssa. Llavors, Sabater s'hi va posar en contacte i també va contactar amb Jean Arnault, conservador del Departament d'Herpetologia del Museu d'Història Natural de París. Sabater va realitzar estudis sobre la granota, va capturar capgrossos i va estudiar el seu desenvolupament, la seva metamorfosi. I va publicar els resultats a la revista del Zoo. Sembla que la granota va tenir interès internacional perquè el National Geographic es va posar en contacte amb ells per publicar-ne un article. Bé, aquest treball està en procés, en desenvolupament, i forma part del projecte de la meva tesi doctoral. Ara que he reconstruït tot com es va gestar a Ikunde i com es va posar en funcionament, m'interessa estudiar també quines van ser les seves activitats, com es van enviar els animals i on van anar a parar aquests. I això tinc previst fer-ho a través del cas d'estudi de la granota Goliat. Hem vist també que el zoo, un dels interessos entre el zoo i el règim va ser l'impuls de l'acció colonitzadora. De fet, a través d'Ikunde, adornat amb una suposada aura de neutralitat científica, l'objectiu principal era obtenir animals, objectes i plantes. A més, de fet, es van enviar bastant abans de posar en funcionament el centre. I Ikunde és un exemple així de la implacable explotació dels recursos de la colònia de Guinea. També, Ikunde va canalitzar totes les activitats de captura d'animals, enviament, objectes i també transmissió de coneixement i creació de coneixement. I això, tant en Barcelona com en altres institucions europees i americanes. I això va beneficiar el zoo. I, de fet, em pregunto de quina manera aquestes activitats i també la col·laboració en la producció de coneixement va contribuir a la internacionalització o al reconeixement internacional del parc zoològic. També és un exemple de l'estret vincle entre el colonialisme i la recerca científica, sobretot en camps com zoologia, primatologia, antropologia. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Josep. I tenim temps per preguntes i comentaris. Agustí. Gràcies. Et volia preguntar sobre les possibles fonts d'aquesta història, és a dir, darrere de la narració que has construït aquí, quines veus tenim, quin tipus d'arxius hi ha. Això de Guinea és un lloc accessible
Podries fer un viatge a Bata actualment, que no sé ni si es diu Bata, No. buscar els arxius allà... És molt complicat. Si pots explicar una mica el rerefons de les fonts que hi ha aquí. Sí. Bé, vaig començar amb els documents del fons d'Antoni Jonc, que va ser el director del zoo durant tota l'etapa franquista i durant la transformació del zoo, quan van instal·lar Icunde, i també va ser un dels gestors de la idea d'Icunde. I això està al Museu de Granollers, és accessible, hi ha molts documents, correspondència amb molts actors, i ara estic estudiant també el fons Sabater Pi, on també hi ha molta informació, molts documents, la majoria amb el que he reconstruït són cartes entre Sabater i Jonc, entre el zoo i Sabater, on parlen bueno, doncs t'enviaré 3 granotes, t'enviaré un goril·la, i així, demà t'enviaré, i el que he fet ha sigut anar detallant o anar apuntant tota la informació que he anat recopilant. Però falta bastant perquè estic en fase documental encara d'aquesta part i dels contactes, perquè m'interessa molt on van anar a parar els animals i també els contactes que va fer Sabater i el zoo, clar, amb tota aquesta història, de quan identificava un animal i quan l'oferia també, i no només l'animal, oferien esquelets perquè treballaven amb osteologia. I així, sobretot també hi ha informació que he utilitzat al fons de l'arxiu del Museu Etnològic, que hi ha correspondència entre Panyella i Sabater, per exemple, i així, i també els documents de tot el tema de la presa de possessió del terreny que els hi van cedir gratuïtament des de la Direcció General de Marruecos i Colònies a l'Ajuntament per instal·lar un camp d'aclimatació a la colònia. Pots afegir una cosa? Que, bueno, ara se'm sent, no? Em sembla, sí. Que és molt interessant, Agustí, perquè a més és una cosa que el Josep Maria encara no ha tingut temps de fer, però que és el seu futur, que hi ha un arxiu de la Guinea colonial que està a Madrid, i llavors això seria una altra cosa a explorar, que seria més proper a la colònia, però més proper al que això de Guinea. A Guinea ja seria una altra història. I després l'altra cosa que jo crec que ell ha de fer ara en el futur és en les actes de les reunions del zoo es detalla intercanviem, donem tantes granotes i el zoo de Buenos Aires ens dona un no sé què. Llavors és seguir aquesta granota que Sabater agafa aquí, l'envia a Barcelona i després se'n va a Buenos Aires o se'n va a on sigui. Llavors podem seguir. I a més que el cas de la granota és molt particular perquè és un animal especial, perquè és una granota molt gran, però que no està a tot arreu. Llavors tots els zoos volien la granota més gran del món. Llavors això és interessant. Sembla que de fet estava a la zona aquesta de Camerún, Guinea, sobretot, no? No sé si hi ha més llocs on es troba. I ja està, només afegir això que un arxiu on podem trobar més coses és el colonial de Guinea, però que hi ha alguns treballs des del punt de vista més general, de la història general, sobre com començar a explotar aquest arxiu. Vull dir que s'ha de mirar. De nou tenim temps per una mini pregunta. Jesús. Però mini, És mini un poc bèstia. En menjaven, consta de si en menjaven de granotes, perquè això passa amb uns altres animals, no? Això del color que he comido, no sé què, aquestes coses. Sí, no ho he posat, però sí, a les cartes, de fet, sobretot al principi, parla d'això, que era apreciada per la gent local d'allà i sobretot per les potes i així, i que deien que era de bastanta qualitat i bastant fi a nivell com a aliment. I els colors també menjaven? Suposo que sí, entenc. Moltes gràcies, Josep. Gràcies. I ens quedem en l'època d'Antoni Jonc i ara ens parla el Miquel Carandell, que és també de l'Institut d'Història Recent de la UAB. Bueno,
Avui presento una investigació també en curs, com diverses de les que hem vist, sobre les activitats, sobre l'origen i les activitats de la Federació Iberoamericana de Parques Zoológicos, FIPZO, que s'ha basat en un treball de màster que vaig dirigir a l'Autònoma, de Muammar Quiñónez, i en una primera recerca com ampliant aquest treball que he començat a fer en aquests darrers temps. La Federació Iberoamericana de Zoos es funda l'any 62 a Montevideo, arrel d'una iniciativa del director del Zoo de Montevideo, però sobretot de la iniciativa d'Antoni Jong, que és el director, com us ha dit el Josep Maria, del Zoo de Barcelona en aquests anys 60, després des dels 50 fins als anys 80. Aquí teniu la llista dels zoos que són els signants de l'establiment, de l'inici d'aquesta Federació Iberoamericana, que a més també es fa un projecte d'estatut i una mena de reglament de funcionament. Els objectius principals de la federació, de la FIPZO, es poden resumir amb la frase que us poso aquí sota, que és a base d'acentuar les relacions entre estos parques zoológicos, es volia acentuar aquestes relacions a través sobretot de l'intercanvi d'iniciatives i informacions, així com aquest llenguatge així general, i de l'obtenció de beneficis econòmics, que és una mica beneficiar-nos de la nostra relació. Ara explicaré una mica d'on sortien aquests beneficis. Les principals activitats de la FIPZO van ser l'organització de congressos entre els membres cada 3 anys, l'edició d'una revista, així com, i d'aquí venen els beneficis econòmics, l'intercanvi d'animals entre els zoos federats. En la federació hi havia dos càrrecs principals, el presidente, que veiem aquí, i el secretario, que és Antoni Jong. I és interessant això. El càrrec de president de la federació anava rotant, es va decidir en aquesta reunió que aniria rotant per ordre alfabètic entre els membres, començant per Argentina, perquè Argentina comença a parlar, i així de forma aleatòria es va decidir que el president aniria rotant. En canvi, la secretaria, el secretario, serà de forma permanent per Barcelona, per Antoni Jong. Aquí hi havia aquest d'això. El president tenia funcions representatives, presidencials i directives. En canvi, la secretaria general, que estava en mans de Barcelona sempre, tenia la funció de gestionar els diners de l'organització, de gestionar la correspondència i d'editar la revista de l'associació. És a dir, que d'alguna manera el president era el representatiu i la secretaria era qui feia la feina, una mica. El tema econòmic, el tema del control dels diners és important perquè els membres de la FIPZO, de la federació, qui volien ser membres, havien de pagar una quota anual de $150, que és una quantitat elevada, sobretot per alguns dels països llatinoamericans, que des del principi és interessant que es planteja la possibilitat que aquest pagament es faci a través d'espècies, d'animals, és a dir, que qui no pogués pagar $150 podria pagar enviar animals per aquest valor a Barcelona. Com ha dit l'Oliver abans, els animals tenien un valor i si tu enviaves 2 estruços que sumaven 150, doncs estava bé. I que d'aquesta manera Barcelona, a més, controlava o podia beneficiar-se de l'arribament d'animals pel valor de la quota dels membres. El principal fòrum de discussió entre aquests membres associats era la revista Mensaje, que ara en parlaré una mica, i els congressos que es celebraven cada 3 anys. Es van celebrar 4 congressos i un 5è que es volia celebrar però al final no es fa. El primer a Barcelona, aquí tenia els assistents, algun altre assistent que després en parlaré, entre Sabater Pi està també present en els congressos, i en aquests congressos, ara parlaré dels assistents també, es parlava sobretot de 2 temàtiques en general
principals. Per un lloc, temes pràctics de gestió dels zoos, de transport d'animals, veterinaris, d'adaptació d'animals a diferents climes, a diferents zones del món. Per una banda això, i per l'altra de temes de conservació de la fauna i d'animals en perill d'extinció, de creació de parcs naturals, de creació, de conservació dels espais. És curiosa aquestes idees de conservació perquè no són les idees que tenim actualment de la conservació dels animals, sinó que, o en part no ho són, perquè és una visió particular d'aquesta conservació, perquè es volia conservar els espais naturals, però perquè els propis zoos poguessin explotar-lo. O sigui que és curiós que Jong està demanant aquí, per exemple, en un dels congressos, la Federació Americana hace una declaració per a la conservació del goril·la de la costa que s'està acabant. I a la vegada el zoo té un lloc on està caçant goril·les per al zoo. I això és curiós, i és perquè consideraven que la conservació de l'animal s'havia de fer, però el zoo tenia la legitimitat, com que és un espai educatiu i de projecció per a la societat, d'agafar aquests animals per a su aprovechamiento racional, que no sé què vol dir això, però que volia dir que tu podies fer servir si volies. També és interessant que Jong fa servir aquests congressos i també la revista Mensaje, que ara en parlaré, per divulgar les seves iniciatives com Icunde, el Parc Natural del Montseny, el que ell tingués en aquell moment. Sobre els assistents, no es veu gaire bé aquesta foto, però dic que hi ha un grup de zoos d'Espanya, Argentina, Uruguai, Venezuela, que és bastant fixa, que sempre hi és, hi ha d'altres que van en ocasions més puntuals, Mèxic, Colòmbia, Cuba també en una, i que en parlaré també una mica, i que, diguéssim, d'alguna manera, qui tira del carro són aquests quatre més permanents i els altres van una mica on poden. Aquest hi ha molta gent perquè el fa coincidir amb un, no sé si ha sortit abans, es fa coincidir a Mèxic amb un gran congrés de zoos nord-americans. També és interessant destacar que en moltes d'aquestes fotos, ja ho heu vist abans també, segur que us heu fixat, hi ha presència de dones, els directors dels zoos, els representants sempre són els homes, però ja a les fotografies surten dones. Qui són o què fan exactament en aquests congressos no la sap. Jo el cas que sí que conec és el de la dona de Jong. La dona de Jong acompanyava el seu marit a tots aquests congressos, a totes aquestes trobades, o la gran majoria dels seus viatges, sempre hi és. I és una persona interessant perquè és una persona que parlava anglès, parlava alemany, a diferència del seu marit, que a més del francès no passava. Llavors, és interessant veure quin és el paper d'aquestes dones, però he d'explorar més en aquest sentit. La revista Mensaje, com he dit abans, s'editava des de Barcelona i té un disseny semblant a la revista del zoo que ja feia en aquell moment i una mica passa com en els congressos, qui més aporta és Barcelona, Venezuela, Uruguai i els altres menys. Pel que fa a l'intercanvi d'animals, aquests beneficis econòmics havien de venir a través d'aquests intercanvis, a través dels descomptes en aduanes i en els viatges, però també a través de fer una mena de bolsa d'animals que amb els excedentes de cada zoo que s'enviaven a la secretaria, que altre cop controlava aquest intercanvi d'animals i que fins i tot Jong proposa que tot es faci a través de la secretaria. Jong altre cop promou en aquest intercanvi els seus animals. La granota, per exemple, és un exemple de com ella fa promoció d'aquests animals per intercanviar-los amb animals llatinoamericans. Vaig una mica més ràpid. En tot això, és un aspecte que he de treballar més, el tema polític, dels contextos polítics, perquè és molt difícil, perquè hi ha molts països i cada país té els seus contextos. És interessant que en tots aquests congressos, en totes aquestes trobades, hi havia sempre presentació, còctel con les autoritats, dinares oficials, rodes de premsa, presència de les autoritats polítiques, fins i tot autoritats polítiques de la Barcelona de Porcioles viatjaven amb el zoo a Caracas o en Fos. Llavors, fins i tot s'utilitzaven per fer relacions i aquí, per exemple, Costa Úgueda, que és un falangista
conegut del moment està donant a l'autoritat de Caracas que sigui del Consejo Departamental un obsequio de porcioles que no sabem què devia ser. Llavors és curiós de vincular això amb els congressos. És molt interessant de vincular els congressos, la FIBZO en el context polític. El context polític d'Espanya franquista, però també de la Llatinoamèrica d'aquell moment, amb la Revolució Cubana del 59, la Guerra Freda, la repressió en molts països de les conseqüències de la Revolució Cubana, els cops d'estats a Brasil el 64, Argentina el 66, o sigui que tot té una cosa i és una feina que reconec que encara he de treballar. També és interessant veure que hi ha països com Mèxic i Venezuela que explícitament no volen tenir relacions amb països no democràtics. Alguns, fins i tot Mèxic, diu no volem tenir relacions amb el franquisme, però quan hi ha un congrés de la FIBZO, Jong i fins i tot un representant de l'Ajuntament van tranquil·lament a Ciutat de Mèxic i no hi ha cap problema en això. Llavors, profunditzar més en aquesta història pot ser interpretat. O sigui que la FIBZO s'ha d'interpretar una mica també en aquests contextos globals polítics i també seguint amb la sessió d'ahir del tema global i així. Com acaba la FIBZO? Una mica estranyament, l'any 72, en un congrés a Andorra, de la Unió Ibèrica de Zos, que és una altra cosa, en aquests períodes, en aquests 60, Jong paral·lelament, tenia una federació iberoamericana, però ell paral·lelament crea o incentiva la creació, juntament amb els zoos de Madrid, Jerez, València, d'una Unió Ibèrica de Zoológicos. O sigui, ell fa una doble d'això. Ell, en un congrés de la Unió Ibèrica de Zoológicos a Andorra, decideix fusionar les dues institucions. De dir, ara no necessitem dues coses que tenen els mismos fines comunes, sinó que en fem una de sola. Clar, això es fa... Sí, 50 segons. Això es fa sense la presència de tots aquests altres membres actius llatinoamericans, o sigui, Venezuela, Colòmbia, Uruguai, no hi són. En aquest congrés, però Jong diu que ell té cartes d'aprovació dels directors americans. En això l'interessant és que tots els diners de la FIBZO, 90.000 pessetes de l'època, es transfereixen a la Unió Iberoamericana i que en els següents anys la presència de llatinoamericans a la Unió Ibèrica és pràcticament inexistent. N'hi ha alguna cosa, però molt poquet. Llavors és curiós, és estrany en aquesta d'això, també sumant que en l'últim congrés de la FIBZO a Medellín, la federació, amb els seus problemes, sembla activa, sembla que es creen noves comissions, es proposen noves activitats, es proposen llocs per fer els propers congressos, però això d'alguna manera desapareix. Així que falta informació per saber per què desapareix, però sembla ser que en algun moment Jong decideix que allò ja no d'això. I per acabar, només que com a conclusió una mica que caldria profunditzar més en les fonts llatinoamericanes, en el context polític, però tot això porta a pensar que hi ha unes relacions de desigualtats entre el zoo de Barcelona, entre Jong i els altres zoològics, i que, malgrat és un projecte fallit, la FIBZO crec que és un molt bon cas d'estudi, molt acotat, per profunditzar en aquestes relacions transatlàntiques, tant de coneixements com d'aquestes desigualtats, com d'animals també, i de conceptes científics, i de conservació del medi ambient i tot això. Ja està, gràcies. M'he passat un poc. Moltes gràcies, Miquel. I preguntes, comentaris? Qui vol començar? Pues nada. Aquí. Òscar. Representa que ell va posar molt de la seva part, no? Com perquè s'acabés el primer Clar, grup. jo no ho he trobat en lloc explícit, però sembla tot... Clar, no ho podem dir així, però sí.
O sigui, que no hi ha cap documentació d'aquell grup, al final era un grup i ell era una persona i és una persona la que surt, no? O sigui, sembla... Però com que és el secretari general s'ho carrega tot i ja està. Vale. Això és la interpretació que jo faig. Però he d'explorar més perquè hi ha un personatge molt fort també a Venezuela, el zoo de Caracas, que té, com a mínim, sembla ser que té una trajectòria prou important com perquè pugui trobar més fons en aquesta. Per exemple, he de mirar més coses en el fons del mateix Antoni John, que ja he mirat coses però que falten també, o sigui que falta veure una mica aquest final com funciona. Però és la sensació que dona. Agustí? Sí. Preguntava si hi hauria alguna font que et pogués indicar que realment hi ha una intenció diplomàtica de la utilització del zoo. Això crec que en treballs teus anteriors ja ho havies explorat en el cas del zoo de Barcelona, dins del franquisme, etc. És a dir, fins a quin punt els animals aquests són com objectes aparentment neutres que faciliten les relacions diplomàtiques, amb independència fins i tot del règim polític que tinguis. Perquè això, diguéssim, fins i tot en clau científica es dona molt durant la Guerra Freda. Hi ha molta gent que està convençuda que la ciència suposadament neutral, objectiva, etc., és una bona eina diplomàtica precisament per transcendir rivalitats polítiques, conflictes ideològics, etc. Fins a quin punt veus l'animal com una espècie d'objecte despolititzat retòricament en aquesta història, diguéssim? Clar, jo ho veig molt clarament. El problema és que suposo que no trobaré cap carta que digui vaig allà a fer relacions diplomàtiques, però, per exemple, en el cas del Costa Úgueda aquest, que que arriba a ser jefe del movimiento a Barcelona, o sigui, una persona prou important, és regidor de l'Ajuntament de Porcioles, és regidor de l'Ajuntament durant un temps encarregat del zoo, però després no, i segueix seguint aquestes activitats, viatja a diversos d'aquests congressos, allà es relaciona amb els polítics de cada lloc. Clar, no tinc una evidència, però sembla que a mi, en el fons, ara m'has parlat d'animals, però que estan parlant d'animals, però en el fons són un grup de senyors en corbata que fan dinars, que és la sensació que a mi em dona quan veig aquestes fotografies. I senyors a vegades amb les seves senyores, però poc més, i que estan allà relacionant-se, parlant dels zoos, però que em dona molt més aquesta sensació. Però hauria de buscar més. Suposo també, és un altre lloc on s'ha d'aprofunditzar aquest tema, és que a l'Arxiu Nacional hi ha l'Arxiu del Porcioles, que és gegant, i té moltes coses del zoo. Ja el vaig consultar en el seu moment per fer l'altra recerca, però que en aquell moment jo no em fixava, que sempre que passa això, mires un arxiu, no et fixes en una cosa, i ara potser hauria de tornar a mirar per fixar-me si aquests vincles llatinoamericans estan presents en aquest arxiu. Seria un lloc on buscar. Molt bé, si no hi ha més preguntes o comentaris, donem la gràcia a Miquel. Gràcies. I ja passem a l'última presentació que ens porta al present. És la recerca artística d'Òscar Moya sobre el floquet de neu. Bé, bon dia. En primer lloc, em fa molta il·lusió presentar la meva recerca des de la part artística en un context com aquest. Soc artista visual i soc docent de secundària també, i ara us explicaré molt resumidament el procés que he seguit en un projecte d'investigació i de producció artística que ara farà 2 anys que vaig començar. En primer lloc, vull esmentar com el punt de partida, que va ser aquesta obra de teatre, que es diu Blackface y otras vergüenzas, que és de la Sílvia Albert, i en un moment de l'obra ella es transforma en el floquet de neu, el meu projecte es diu Floquet de neu, revisitar una icona de Barcelona, i hi havia una veu en off que anava parlant de tot el context i l'origen colonial de l'animal. En aquest moment em va sobtar molt perquè jo mai m'havia plantejat d'on venia el floquet de neu. Era de Barcelona. Jo el vaig anar a veure de petit i no sabia que venia d'una colònia,
en 25 anys. Llavors això per mi va ser força impactant i vaig cercar informació per internet de la colònia, de Guinea, i la seva vida allà, en aquestes imatges com molt bucòliques allà encara a la selva, però la realitat és que la seva vida van ser pràcticament 40 anys sent el focus al zoo i amb totes les càmeres i les mirades. Llavors el que a mi em va interessar va ser no tant l'origen, sinó què va passar després, perquè pensava, és veritat que mai m'he plantejat on va acabar el floquet, no? I bé, continuo la recerca, sobretot per premsa, que és on, no és on més informació he trobat, però sí la més fàcil d'accedir. Llavors, aquest titular que diu que serà incinerado i sus cenizas se enterran en el zoo, i vaig pensar, ostres, mai havia sentit a parlar d'això. Però sí que aquí a sota ya apareix que solo se conservarán algunas partes de su cuerpo para usos estrictamente científicos. Bé, doncs començo a cercar on estan aquestes parts. Trobo també en un arxiu aquesta fotografia que representa que és com el moment de la incineració, de quan l'enterren, com també bastant glamurós. Però bé, on més informació trobo és en aquest article del periòdico que diu el que queda de floquet, llavors fa una llista d'institucions o espais que conserven mostres. Aquesta fotografia és de la Maria Teresa Balló, que és una de les últimes que li va fer. Era la responsable de primats allà al zoo i vaig poder parlar amb ella també en aquesta recerca, però ara es faré una mostra del que ha sigut per mi més significatiu. El primer és la relació amb el zoo. Al final és una institució que després de mesos i mesos enviant correus intentant contactar amb algú mai m'ha donat una resposta. Me la va donar al febrer després de fer com una queixa formal per aquesta manca de resposta i em van dir disculpa, si el més aviat possible et donaré una resposta. Va ser el febrer i encara estic esperant. Llavors, vaig decidir accedir al zoo intentant buscar allò que quedava del floquet, encara avui dia. Quan estic davant de l'hàbitat dels goril·les hi ha aquest panell que està darrere d'una tanca, vull dir, no és consultable en realitat, no és perquè es pugui veure, es veu el seu estat, on el floquet de neu és al centre d'aquest arbre genealògic de tota la seva descendència. També aprofito per reproduir alguna fotografia. Aquesta la va fer la meva mare, per exemple, i jo aparec allà a coll del meu pare i el floquet al fons, llavors la intento reproduir i faig això amb diferents fotografies, aprofitant que estic allà. I també fotografio l'espai on representa, pel que he trobat i pel que m'han pogut dir, on representa que van enterrar les seves cendres, que és l'hàbitat del cangur vermell. Després d'això, amb els anys, van fer una reforma i a sobre ja estan els cangurs. Llavors, hi ha molt poca referència a floquet, però en canvi, quan vaig a la botiga, em sorprèn que encara es continuen venent les seves postals i que el seu peluix és bastant protagonista entre els altres. Vaig preguntar per curiositat i em van dir que encara tenien i fins que no s'acabessin, i que es continuaven venent bastant. Després també contacto amb el Museu de Ciències, que en aquest cas sí que tinc una resposta molt ràpida i molt clara. Sí, aquí tenim l'esquelet i una part de la pell, però diferents persones em diuen això, que si no és de caràcter purament científic, la meva pràctica és artística, no es pot consultar, i també que hi ha aquest document que en el 2003 es va signar que no es podria exposar, etc. Jo quan començo aquesta primera recerca d'intentar fer com una última visita al floquet, com a mínim a les seves parts físiques, a mi no m'interessa tant poder veure-les directament, sinó arribar al màxim de prop possible. Llavors, per exemple, per mi aquest document seria un document interessant a documentar i és com una barrera burocràtica en aquest sentit, però és el més a prop que podria estar de les mostres. Tot i això, hi ha publicades fotografies a premsa d'alguns periodistes que sí que van accedir. Bé, a mi el que m'interessaria, formalment, no per darrere, per així dir-ho, sinó soc un artista que estic fent aquesta investigació, fins on puc arribar, fins aquí. Pel que fa al zoo, el seu silenci és una evidència. Al Museu de Ciències m'agradaria poder tenir aquest document. I després, la Facultat de Veterinària de l'Autònoma és l'únic
moment de tota aquesta investigació en el que aconsegueixo veure mostres. No? Això és a l'arxiu de la facultat. A cada capsa hi ha totes aquestes mostres conservades en parafina i puc veure aquestes mostres que són d'una biòpsia que se li va fer al floquet encara en vida i és on se li diagnostica el càncer de pell. No? Llavors, jo anava a la visita amb aquestes mostres localitzades, però la meva sorpresa és que a l'arribar el professor que em va rebre em va dir que, fruit d'aquesta consulta, va parlar amb una companya i aquestes altres mostres, que no estaven a l'arxiu, estaven en un despatx, havien estat localitzades. No? I es tracta d'aquestes, que són de la necròpsia de l'animal, que com es pot veure una mica, doncs, el seu estat és bastant dolent, fruit d'això, que estaven a un calaix. També va ser sorprenent que a l'introduir el codi de cada mostra a l'aplicatiu apareixia la necròpsia de l'animal amb les dades de l'animal, però estava en blanc l'informe. I això és degut a que el zoo en el seu moment va demanar privacitat, és el propietari de l'animal, llavors no estava completa aquesta necròpsia. I després, al cap d'uns dies, em va dir que continuaven buscant, perquè també estava publicat que l'encèfal es conservava allà, o una part, em va enviar aquesta fotografia d'aquestes mostres corresponents a l'encèfal. Aquí apareix la parafina, és l'única vegada que puc tenir davant algunes mostres, i apareix la parafina, que és un material que per mi és molt interessant escultòricament i que no sabia que s'utilitzava en els laboratoris. Jo vinc d'un altre camp, llavors em va ser molt interessant i molt benvinguda aquesta visita al fons. Bé, pel que fa a aquestes mostres que us ensenyava abans, em fan connectar també amb la imatge i amb la idea de poder fotografiar aquestes mostres al microscopi com per tenir una imatge a nivell cel·lular de l'animal, que seria l'última fotografia, o com a mínim la més recent, però també la més primària. Bé, això és una idea que encara no he pogut desenvolupar, però sí que em fa connectar amb aquesta col·lecció de fotografies i amb la idea d'agafar una mostra de la imatge amb la idea de preservar la figura del floquet. Aquesta sobreexposició a la que s'havia vist exposat, doncs jo volia agafar aquesta mostra i treballar amb aquests fragments on ella apareixia i d'alguna manera conservar-los, fent proves en parafina, en vidre, però finalment me n'adono que el que m'interessa més és el resultat, les dues peces que queden de la fotografia. Llavors genera aquestes imatges que són uns escenaris buits, persones davant d'estructures. Es veu que hi ha alguna cosa que no quadra, però algunes no sap ben bé què és el que passa. Llavors aquesta intervenció fotogràfica és com la primera obra que surt del projecte, que és una sèrie, he posat un exemple aquí d'algunes imatges, aquí queda un racó buit allà amb una sortida, i és una sèrie de gairebé 30 fotografies, algunes més o menys evidents. Bé, després d'un any de recerca, es publica aquesta notícia que finalment l'Ajuntament farà un carrer, una estàtua. Jo presento una proposta d'estàtua que passa pel Consell Assessor de l'Art Públic i apareix aquesta idea de cub perquè m'interessa no reproduir literalment la seva imatge, però el cub té moltes cares, jo m'he trobat amb moltes versions d'una mateixa història. Llavors, arrel de la figura del cub, produeixo aquesta peça, que és una peça que per mi simbolitza com molt gràficament el floquet, sí, una figura allà blanca de parafina, entre dos vidres, i està sustentada com per aquest, per mi, sistema colonial, que són blocs de parafina amb cafè, cacau, i també volia afegir altres productes que es portaven de la colònia, i era la meva manera d'explicar que darrere de la figura del floquet que es va vendre hi havia tot aquest sistema colonial, que jo desconeixia fins feia molt poc. Llavors, després amb la recerca, és veritat que aquesta foto és molt significativa de quan arribaven allà a Guinea i no l'he fet per reproduir-la, però sí que visualment té molta connexió. I aquí algun detall de l'efecte també del vidre. La peça blanca no acabes de saber ben bé si estava entremig, si estava fora. Bé, això s'hauria de veure en directe. I aquesta peça va ser finalista al Premi d'Escultura d'Antoni Vilacases d'aquest any. I arrel d'aquestes proves i d'aquesta peça començo a fer
proves amb parafina líquida en lloc de motlla, líquida directament sobre un vidre. I m'interessa aquesta idea d'un material que pot ser líquid també com la memòria, no? Que pot variar la seva forma. Llavors, introduint l'aigua en el procés creatiu, directament llenço la parafina a l'aigua i solidifica ràpidament. Llavors fa aquestes textures, com aquestes arrugues, que per mi són molt interessants. Tenen alguna cosa orgànica, tenen alguna cosa de pell, però també tenen alguna cosa d'un material que no és tan rígid com sembla, no? Llavors connecto ràpidament amb unes anotacions que tenia prèviament d'aquestes estructures, no? Que em criden bastant l'atenció per la seva semblança amb estructures de parcs infantils, sobretot, no? D'una època determinada. I aquesta relació de la parafina amb les estructures doncs, em porta uns apunts, són apunts ràpids, però n'hi ha d'altres, no? Llavors m'interessa aquesta idea com d'una peça de parafina que està allà reposant. Faig una maqueta molt també ràpida i acaba sent aquesta peça que després estarà acompanyada per dues peces més que ara mateix estan exposades, ara us posaré el cartell. Llavors, per mi, aquesta sèrie d'escultures acaba parlant de la memòria. M'allunyo de la imatge literal del floquet i intento... La meva postura és al final la d'un infant que el va anar a veure i el que recordo i el que era són coses molt diferents. Llavors m'interessa com la memòria i un mateix relat pot canviar de forma, sobretot amb el pas del temps. La parafina és aquest material que, depèn del seu context o el seu tractament, agafa una forma o una altra. Llavors, aquestes estructures es van d'alguna manera fraccionant, fent cada vegada més petites. Aquesta imatge no es veu molt bé, però és el cartell de l'Expo on estan ara a la Sala d'Art Jove a Barcelona fins al 19 de desembre. Llavors, són unes peces que per mi, aquí hi ha un detall, això, tracten sobretot de la memòria i de la fragilitat de l'oblit, perquè és un material que podem veure que en algun moment ha sigut mal·leable, però que ara és molt rígid i molt fràgil. Llavors, cada peça blanca de parafina correspon a la seva estructura que per mi representa com el context. El nostre context, nosaltres no comencem a recordar de zero. Llavors, sí que aquest context pot anar variant, però en un inici nosaltres comencem a recordar a partir d'un context que seria aquesta estructura, llavors cada peça s'adapta al seu context. I són peces que funcionen per separat de tot aquest procés d'investigació del floquet. Per mi, com a mínim, haurien de funcionar per separat, per parlar de la memòria de l'oblit, però que realment tenen una vinculació molt directa, per mi, amb la figura del floquet i tot aquest procés d'investigació, que aquestes dues imatges són d'un vídeo que vaig trobar després de fer la peça i per mi va ser molt significatiu aquesta dualitat, allà el moviment i la vida i aquí aquesta absència de moviment i de fragilitat i això, de com l'oblit, un primer pas com parlar de la memòria, com per poder revisar tot aquell context. I fins aquí. Moltíssimes gràcies, Òscar. I de nou tenim uns minutets per comentaris i preguntes. Jesús. Gràcies, molt xulo. No, et volia preguntar, en el teu procés d'investigació, has dit que clar, el so era el propietari i d'alguna manera continua sent també el propietari de les restes. I m'imagino que això pot ser un dels obstacles fonamentals a l'hora d'accedir a, segons ens has contat. Però clar, es tracta d'un primat avui en dia considerat un homínid. En la nova taxonomia primatològica, el gènere goril·la ja és un homínid. I clar, molts filòsofs morals demanen un tractament ajustat a aquesta realitat taxonòmica avui en dia. Alguns, per cert,
catalans o professors a Catalunya que han insistit molt, no? Esta argumentació de caire moral, ètic, no apareix enlloc. No hi ha la teua reflexió. Vull dir, en tot allò que estàs investigant no apareix en cap de les instàncies dipositàries de les restes com dient que, clar, és un animal, però no és un animal en el sentit ja clàssic, sinó que és una cosa que s'ha de discutir el seu estatus des del punt de vista ètic, moral. Algú t'ha argumentat en aquest sentit o la línia eixa de la propietat és la que finalment s'imposa sobretot i este debat ni es planteja en aquestes instàncies? Que tu segurament sí te'l plantejaràs, m'imagino. Sí, però al final, jo ara he presentat com la meva investigació des de la meva postura d'això, d'una persona que va ser espectadora i que ara vol fer d'alguna manera una revisió d'allò que havia après. Però sí que he trobat, per exemple, moltes versions diferents, però aquest debat suposo que va ser més en el moment en què es va gestionar com la seva mort, que al zoo sí, hi havia aquesta idea de es disseca, no es disseca, es conserva però no s'ensenya. I al final està clar que no és perquè sigui un goril·la, sinó és per quin goril·la era, perquè el mateix any que va morir el seu fill també i està dissecat allà al Museu de Ciències i aquest debat no hi és. Però per mi sí que és interessant també, aprofitant que estic aquí, i al final la pràctica artística també és una altra via com per mostrar coneixement o per reflexionar sobre diversos temes i llavors entenc que fa 20 anys hi va haver com aquesta manera de gestionar-ho, però que seria hora segurament de revisar com tot això i també donar espai a altres àmbits que no sigui necessàriament vull fer un estudi sobre el genoma del floquet i necessito accedir a unes mostres, sinó que també hi ha altres camins del coneixement. I la pràctica artística, com a mínim des del meu punt de vista, va molt vinculada amb això i per això dic que per mi és una sort estar aquí. Però sí, és un debat interessant. Al final ja havia tot com un tema ja moral, però jo penso que és més per tot el que s'havia generat al voltant de l'animal i que era una icona en realitat infantilitzada. Era sobretot, com l'avi, una mica, era sobretot pels infants. Jo me'n recordo, hi havia una època, totes les escoles i anàvem al zoo a veure'l. Llavors sí, es va gestionar d'aquesta manera i el que a mi em sembla més curiós és que 20 anys després continuï havent aquest misteri com al voltant d'aquesta figura quan al final és informació que hauria de ser accessible i que no acabo d'entendre què podria despertar com donar accés a aquesta informació. No ho sé. Alfons? Bueno, ja... Sí, s'escolta. Hola? Sí, enhorabona. Penso que el teu treball, la teva indagació i la teva reflexió també podrien haver tingut lloc aquesta tarda a la sessió aquesta que es diu Expono Ergo Sum. Bé, hauria estat interessant, no? Però bé, el que volia comentar-te són 2 o 3 qüestions que m'han creat l'atenció. Per un costat, la semblança que trobo entre el cas dels processos de construcció i destrucció de la memòria, en el cas del floquet de neu i en el cas del negre de Banyoles, amb aquests destins finals. En el cas del negre de Banyoles, actualment està allà en un córner d'un camp de futbol i ningú li fa absolutament ni cas. I és molt rellevant el fet que el floquet de neu, les seves cendres acabin en un lloc on no hi ha hagut restes ni rastres del seu pas. Això em porta a pensar també en 3 conceptes que s'utilitzen en història de la ciència, que són els jocs de memòria i com els has anat avaluant i observant i analitzant tant en la seva construcció com en la seva destrucció. Penso que seria interessant continuar la reflexió per aquest camí. El concepte també de fragmentació dels individus
i la seva conversió en determinats moments en relíquies científiques, no? Com determinats fragments de l'individu passen a ser relíquies científiques i determinades persones amb discursos autoritzats consideren que només poden ser estudiats des d'una perspectiva científica. Això va passar també amb l'Egre Banyoles, amb trossets de la seva pell i de la seva osamenta, que es van quedar allà a Madrid. I això, el tema de la fragmentació de la relíquia i dels jocs de memòria, jo crec que si li dones una volta potser podria ser interessant per a continuar indagant en aquests altres casos semblants, però vull dir, d'homes i d'animals. Sí, doncs sí, és molt interessant el que dius, perquè de fet són conceptes, el primer potser no tant, que s'escapa una mica del meu àmbit, però la fragmentació i aquesta idea d'un element de quan més fragmentat està, més fàcil potser d'oblidar. I sí que és veritat que al zoo, per exemple, les cendres, pel que he pogut saber i pel que m'han dit, jo us explico la meva versió, que és l'experiència en primera persona. Vull dir que no és que sigui la veritat, però que el que es va incinerar van ser pràcticament res, vull dir, una part molt petita del que era físicament l'animal. Llavors, entenc que, de fet, inclús està publicat que van enterrar unes llavors com perquè creixés un arbre i aquest arbre mai ha crescut. De fet, no sabem. Hi ha un article que diu que el van tallar després. Això no ho sé. Però sí que la idea de l'oblit, estàvem parlant, has dit alguna cosa al principi, com de la memòria. Sí, els jocs de memòria. Per mi era molt interessant en aquestes últimes peces que us ensenyo parlar d'això, de precisament una vida que va ser per mi un acte de violència constant, si després d'aquests 40 anys, a dia d'avui, pràcticament se'ns oblida que això va passar, doncs és encara més trist i més violent. Llavors, era una de les coses que volia mostrar amb aquestes peces que estan allà com en repòs, com abandonades i que, de fet, en algun moment podrien inclús trencar-se i desaparèixer. Sí, molt interessant. Sí, última pregunta. Gràcies. Gràcies, Òscar, per la presentació. Jo amb totes les vostres presentacions he après molt. Jo era conservadora d'aquesta col·lecció i responsable de les granotes, de l'avi, del floquet. I moltes coses no les sabia perquè la meva feina és des d'un altre vessant. Abans que me n'oblidi, i no cal que sigui ara, potser després sí que m'agradaria saber, tots els que heu estudiat tant al zoo, si realment allà hi ha inventaris de tot el que han anat tinguent, perquè, curiosament, nosaltres estem a 500 metres del zoo o 400 i és dificilíssim saber res de cada animal. O sigui, molt difícil. I tenim bona relació, perquè molts animals venen allà. Però després ja quan demanes, escolta'm, i va néixer en captivitat, i on va néixer, i aquí ja, impossible. Tinc curiositat per saber si nosaltres mateixos podríem investigar sobre els nostres animals. Jo crec que el del canvi de tema, el del floquet, és una llàstima, perquè s'ha com la premsa i els polítics van entrar tant que s'ha deslluït molt, no? I fins i tot és trist com que no es pot preservar una memòria completa, no? En aquest cas d'un animal emblemàtic per l'albinisme, no? Bàsicament. Sí que és veritat que al final, quan ja estava al final de la seva vida, es va decidir aprofitar al màxim, no? Ja que havia passat tot això, no? Animal viu, al zoo, un reclam d'una colònia, tota la història. I en altres llocs es va repartir bastant el material. També hi va haver-hi el grup del Bertran Petit, hi havia sang, les còrnies, crec que els testicles, per estudiar diferents coses, no? I això està escrit, crec, no? Vull dir... Pel que fa a nosaltres, és dels pocs animals que va entrar al museu amb restriccions. Normalment quan entra en col·leccions no admetem restriccions. Però aquesta va entrar amb això, a propietaris l'Ajuntament, el zoo pertanyia a una regidoria, el museu pertanyia a una altra regidoria, eren de partits diferents i era allò, a veure qui té més testosterona, i van així. Jo, si vosaltres, que sou els que coneixeu més els fets històrics,
podeu mantenir aquesta memòria o generar algun tipus de publicació o producte des de la vostra expertesa, pot estar bé. Nosaltres estem condicionats. Jo no et vaig passar aquest document, ja em poso per davant, perquè és tan cutre que em va fer vergonya que el meu museu fes públic o pogués permetre que corrés un document tan cutre com el que va fer el zoo, no? Aleshores, jo, t'has de creure la meva paraula, perquè, o si no jo, potser hauria de gestionar-ho d'una altra manera i dir, bueno, anem a fer públic això, perquè el museu tampoc entra en conflicte ara amb una altra institució. Ara s'estan fent coses amb el zoo, hi ha un projecte que es diu Criozoo per espècies que necessiten conservació. Clar, treure segons quines informacions pot generar una polèmica que és contraproduent per tothom, no? A nivell científic el floqueig està accessible per tothom i a nivell artístic es fan algunes excepcions. Jo soc partidària que hi hagi més ús a banda del científic, però primer hi ha els recursos que no permeten atendre tothom qui vol fer fotos i tal. Algunes excepcions s'han produït perquè les banyes del laberinto del fauno són una rèplica d'unes banyes d'un animal del museu. Però, clar, el floquet és massa polèmic. I aquests periodistes que dius que van arribar ho van fer una mica per la porta de darrere enganyant, no? Perquè va haver-hi moltíssima pressió bàsicament de periodistes, no? I crec que t'ho vaig explicar. Quan es van traslladar les restes del floquet des del zoo al museu, només ho sabíem 3 persones, perquè el veterinari havia rebut tantíssima pressió, vull dir, es queda en el zoo, ja desmembrat, perquè s'havia fet el repartiment de mostres, i un dia va trucar i va dir avui el portem. Per què? Perquè no se n'assabentés ningú, perquè els tècnics estaven pressionats d'una manera que és que t'incomodava molt. Tu estàs rebent... Ella estava fent de veterinari, nosaltres tenim la col·lecció i el floquet ha sigut estudiat. El que no podem és fer-ho públic, perquè estem contravenint una voluntat del Zoo de Barcelona. No m'estenc més. Gràcies per totes les vostres xerrades. Gràcies per explicar-nos això. Sí, havíem estat en contacte per correu, però sí, aquest misteri, com al final és el que tu acabes de dir. Si has fet públic com va ser la gestió i tot el material que hi ha, t'ho posen en una pel·lícula i penses, no pot ser veritat, inclús una pel·lícula com molt dolenta. Jo, pel que he pogut anar rebent de com van ser aquests capítols, el vam moure i no ho sabia ningú. Va ser a la nit, em van trucar de matinada i no sabia que seria aquell dia. Vull dir, he parlat també amb periodistes i per això també he volgut dir que al final jo estic fent una investigació que és des de la pràctica artística i en cap moment m'he volgut inventar, perquè podria haver dit, jo què sé, estic fent un estudi, no sé què, científic, com per accedir. He anat de cara tota l'estona per això, perquè també m'he trobat persones que m'han dit, per camins diferents, llavors tampoc és el meu objectiu. Però aquesta relació amb el zoo, clar, imagina't, si vosaltres que teniu bona relació i és tan estranya, doncs jo, per exemple, en una d'aquestes trobades em van confirmar que encara es conserven uns motlles que li van fer quan va morir, perquè la idea era fer una escultura hiperrealista. Llavors aquests motlles havien aparegut fa un any en un magatzem del zoo que segurament no estarà en condicions per conservar aquests motlles. Clar, per mi, a nivell escultòric, fotografiar o documentar allò tenia molt valor, però són uns motlles que per aquesta cosa segurament acabin allà fets malbé en lloc de ser conservats en l'espai que els hi pertocaria i amb el valor que tenen, perquè al final es van prendre directament de l'animal. Bé, fins aquí crec el temps que tenim, però gràcies per les intervencions. Fins aquí, sí.